Ara mateix, 8:38. Avui la pregunta del dia és si considereu que el PSOE ha recuperat el rumb polític. En aquesta conferència a Madrid, conferència política dels socialistes espanyols, hi assistia també en aquesta delegació de 120 persones aproximadament el nostre convidat avui als matins, Jaume Collboni, portaveu del PSC. Bon dia. Molt bon dia. Vostè estava a primera fila, podríem dir, escoltant tot el que passava, i entre algunes de les coses que es van dir, Cava dir Rubalcaba, això. Ara m'ho comenta. Somos nosotros, el PSOE, que es un partido imparable cuando sale de la conferencia fuerte, unido y con las ideas claras. Hemos vuelto, compañeros. El PSOE ha vuelto, compañeros. Somos el PSOE. Què ha passat amb aquests 3 dies perquè Rubalcaba s'expressi així, proclami que el PSOE ha vuelto? Hem fet un debat d'idees i hem situat els problemes dels ciutadans a l'eix del nostre programa polític. En aquesta conferència hem parlat dels col·lectius, dels ciutadans que en aquests moments estan patint les polítiques del Partit Popular. Hem parlat dels estudiants que es queden sense beca, dels pensionistes que veuran retallades les seves pensions, dels emprenedors i els autònoms que no tenen accés al crèdit. I quan un partit fa això, torna a posar els ciutadans en el centre del seu programa, doncs és percebut, o comença a ser percebut, com un partit que torna a connectar amb el que la gent necessita avui al nostre país. Per què s'ho han de creure els ciutadans, els espectadors, si d'estudiants, de pensionistes, d'emprenedors, vostè, per exemple, quan ha vingut en aquest programa, ja me n'ha parlat? M'està fent la pregunta o...? Sí, o sigui, sí, home, què ha canviat? O sigui, no, ha canviat. Vostès, els socialistes, parlen d'emprenedors, d'estudiants, de pensionistes, denuncien el que consideren la política del PP no fa bé. Per què? Què és exactament el que ha passat? Amb què s'han concretat les coses? Perquè... Home, s'ha concretat amb una proposta programàtica que surt d'aquesta conferència, que és el programa que ha de servir per plantar cara al Partit Popular a les eleccions generals del 2015 i esdevenir govern. El Partit Popular no està fent només retallades, no només està fent política contra l'austeritat, està canviant el nostre model social, està canviant l'estat del benestar del qual els socialistes en som arquitectes. La llei, la LOMCE, la reforma laboral, tot aquest conjunt de reformes o contrarreformes que està fent el Partit Popular no és només per quadrar els comptes públics, és per canviar el nostre sistema de benestar. Nosaltres aquest cap de setmana, juntament amb el PSOE, hem posat les bases d'un nou programa amb el qual anirem, diguem-ne, a derrotar el Partit Popular el 2015. I Pérez Rubalcaba diu que tot això ho vol fer amb el PSC, partit del qual vostè és portaveu. Els socialistes catalans, amb la resta de socialistes espanyols, hem fet una gran contribució en aquest país. Ho hem fet durant 35 anys. Vam posar les bases de l'estat del benestar, vam posar les bases del procés de descentralització política més important de la història moderna del nostre país i ho volem continuar fent. Tenim el bagatge, tenim l'experiència i tenim, diguem-ne, una història d'èxit compartida que volem continuar. Una història d'èxit que, si mirem les darreres eleccions, ha anat a menys pel que fa als socialistes. Les enquestes no sembla que denotin que els ciutadans es creuen aquest canvi que ara propugnen? És molt d'hora. Només fa 2 anys estàvem al govern de l'Estat. Miri, es pot fer política mirant a les enquestes o mirant al futur. I nosaltres hem decidit fer política mirant al futur, malgrat que en aquests moments les enquestes no són positives, és un fet que no es pot negar, i per tant el que hem de fer és anar fent les passes, anar fent els canvis, les reformes dins del partit, a partir, per exemple, de les primàries obertes, i també des del punt de vista programàtic, per recuperar les nostres senyes d'identitat com a socialistes, per fer una nova proposta sòlida i per l'any 2015. El tema de la credibilitat, però, i els darrers dies vostè s'hi deu haver trobat, en el cas del PSOE, amb aquestes propostes que ara fan, queda tocat perquè Zapatero va ser l'home, el president espanyol, que al maig del 2010 va començar amb les retallades, va començar amb la política d'austeritat. Efectivament, i així ho hem reconegut en aquesta conferència. Hi ha hagut una part d'autocrítica i una part de mirar-nos al mirall i d'intentar tornar a reconèixer els socialistes que som. I és evident que el president Zapatero i els governs que en aquells moments tenien la responsabilitat d'administrar la crisi van cometre errors. I alguns errors fins i tot en contra del que és l'ADN d'un partit d'esquerres com és el Partit Socialista. Però el que no van fer i en cap moment es va plantejar va ser canviar el sistema de benestar, l'estat del benestar. Eren unes mesures puntuals que pretenien sortir de l'atzucac en què en aquell moment es trobava el país.
El que està fent el Partit Popular és una altra cosa molt diferent. El que està fent el Partit Popular ara és canviar les bases del sistema de benestar i nosaltres ens hem d'oposar a les properes eleccions del 2015. Algunes de les propostes concretes que surten d'aquesta conferència, eliminar l'IRPF per sota de les rendes de 16.000 euros. Sí, hi ha tot un conjunt de mesures fiscals, de reforma fiscal progressiva, en favor dels més febles. I qui són els més febles ara? Pensionistes, famílies que no perceben més de 1.000 euros al mes, gent que està en situació d'atur, que es queda sense ingressos en tota la família. Doncs aquests col·lectius de persones afectades per la crisi i per les retallades del Partit Popular s'han d'oblidar d'Hisenda. Si cobren menys de 16.000 euros s'han d'oblidar que existeix Hisenda, perquè qui ha de fer l'esforç és qui més té. I en aquest programa polític no només es canvia la tributació per a aquestes rendes més baixes, sinó que es puja, per exemple, l'impost sobre les grans societats fins a un 30%. Pensi que en aquests moments les grans societats, les grans empreses, paguen un tipus efectiu del 15%, quan teòricament hauria de ser superior. Doncs bé, el que s'està fent en aquesta política fiscal és redistribuir les càrregues en favor dels més febles, en favor dels que estan patint en aquests moments la crisi econòmica. Això forma part d'aquesta frase de hem tornat amb propostes coherents amb el que és un programa socialista. Una altra proposta, blindar els sous màxims en una proporció del 12-1, o sigui que ningú cobri 12 vegades més del que cobra menys. Un dels problemes més greus que té el nostre país ara és l'increment de les desigualtats. I el nostre principal objectiu d'aquesta conferència era justament garantir la igualtat. I la crisi, sumat a les polítiques equivocades del Partit Popular, el que estan fent és eixamplar l'escletxa que hi ha entre els més rics i els més pobres. I en aquest sentit hi ha diverses propostes. Vostè menciona una, la de limitar els salaris dels directius de les empreses, però també hi ha la proposta, per exemple, de fer una llei d'igualtat salarial entre homes i dones, perquè malgrat les reformes que va haver-hi durant l'etapa del president Zapatero, doncs aquesta escletxa, aquest salt, aquesta diferència salarial entre homes i dones, avui al nostre mercat de treball continua. Vostè sap, perquè ho hem dit, que una de les conseqüències de la reforma laboral que va fer el Partit Popular amb Convergència i Unió, per cert, ha estat trencar l'equilibri que hi havia entre capital i treball. A totes les empreses hi ha sempre una tensió, quan no un conflicte, entre el capital i el treball. Doncs bé, aquesta reforma laboral el que ha provocat és trencar aquest equilibri en favor del capital. Doncs això també ha de canviar. I això també està previst en aquest document de la conferència política. Un altre punt, contra la pobresa energètica, que ningú es quedi sense subministrament, per exemple, de llum, si no pot pagar el primer pagament de la factura, impagament de factura. Bé, és durant el període dels mesos entre març i novembre, si no recordo malament. Aquí el que s'estableix és un conjunt de mesures que el que pretenen és que quan una família es queda sense ingressos, cap companyia pugui tallar ni la llum, ni l'aigua, ni el gas, fins que l'administració corresponent estableixi els ajuts socials que han de garantir, com a mínim, aquests subministraments. I això ho ha de fer l'Estat davant les grans companyies que en aquests moments no miren, no tenen la sensibilitat social que haurien de tenir de mirar quina és la circumstància familiar que justifica a vegades que no es puguin pagar els rebuts de l'aigua, de la llum o del gas. Ara la pregunta de l'Emilió, si vostès estaven al govern fins fa 2 anys, al govern de l'Estat, per què totes aquestes mesures, quan ja estaven en plena crisi, no les van prendre, senyor Collboni? Bé, la crisi que hi havia el 2010 no és en absolut la que tenim ara. Ara tenim un 25... Déu-n'hi-do, sí. Però tenim un 25% d'atur, tenim un increment de les desigualtats com mai s'havia vist en el nostre país, tenim un risc de fractura social molt important, on moltes famílies a Catalunya, entorn a 200.000 famílies que no tenen ingressos. Això no existia fa 2 o 3 anys, perquè la crisi s'ha accelerat molt i ha accelerat molt el fet que molta gent, fins i tot de classe mitja, s'hagi quedat despenjada del progrés i en aquests moments hi hagi dificultats fins i tot per pagar el rebut de l'aigua i de la llum. Doncs bé, això és un canvi. És un canvi de context i de circumstàncies que exigeix també un canvi de polítiques, que és el que nosaltres també hem aprovat aquest cap de setmana. Escolti, tinc la sensació que Susana Díaz ha estat una mica l'àrbitre d'aquesta conferència, m'equivoco? L'àrbitre? Sí. Per què diu l'àrbitre? Perquè ha estat protagonista, perquè ha pogut més o menys forçar la satisfacció final, per exemple, de Rubalcaba, que veia perfectament com Chacón també assistia a aquesta conferència amb unes intencions primàries que de moment han quedat apartades fins al pròxim comitè federal. Miri, una de les grans reformes que han sortit d'aquesta conferència
és justament les primàries obertes, les primàries ciutadanes. Nosaltres estem convençuts que hi haurà un abans i un després a la política catalana i espanyola després de la celebració d'aquestes primàries obertes. Per què? Perquè els militants socialistes i aquells ciutadans que comparteixen amb nosaltres els valors progressistes podrem decidir conjuntament qui és el nostre candidat i la nostra candidata o la nostra candidata a les properes eleccions generals. També passarà a la ciutat de Barcelona, també passarà a la presidència de la Generalitat. I això és un canvi històric. Efectivament, fins que arribi aquest moment, doncs hi ha aquestes especulacions i els noms que surten i les hipòtesis que es van establint en cada cas. Però el que és rellevant, i a mi m'agradaria subratllar-ho, és que serà un canvi històric amb la forma de fer política. I vostè sap, com sap tothom que ens està escoltant, que en aquests moments el problema més important que té la política és la falta de credibilitat i la sensació que els partits van per una banda i la societat va per una altra. Després li demano, i tornem al tema de les primàries, però vostè creu que Susana Díaz ha fet d'àrbitre, sí o no? Perquè li ha donat aquest cop de mà a Rubalcaba. Li ha donat un cop de mà al projecte socialista i li ha donat un cop de mà a centrar el debat amb allò que nosaltres pensem que ara és rellevant. Abans parlàvem d'aquests col·lectius afectats per la crisi, els pensionistes, els estudiants, els autònoms. Doncs fer-ho, per fer-ho, havíem de parlar d'això. Si això es barrejava amb el debat dels noms, ja hi som, que moltes vegades té més morbo, dona més lloc a més especulacions, però el que és rellevant i el que nosaltres pensem que li interessa als ciutadans i a les persones que ens estan veient és justament allò que afecta la seva vida quotidiana. El problema de la, diguem-ne, com s'ha plantejat fins ara, el problema de com i quan s'havien de fer les primàries ho resoldrà l'òrgan corresponent del partit i, insisteixo, la solució estarà en mans dels militants socialistes, però també estarà en mans de tots aquells ciutadans i ciutadanes que ens vulguin acompanyar en aquest procés de primàries obertes. Què en pensa vostè de Susana Díaz, el seu curt però indiscutible lideratge com a presidenta de la Junta d'Andalusia? De fet, pren d'aquí uns dies també possessió de la presidència del Partit dels Socialistes Andalusos. Pot fer mal al PSC? Per què? No, no ho crec. És absolutament compatible les propostes que ella fa amb les que fem nosaltres. La senyora Díaz, sap vostè que acaba d'estrenar lideratge, és veritat que ha sortit amb una contundència molt remarcable amb algunes de les seves declaracions. Per exemple, contra Catalunya, contra el dret a decidir. En aquest punt no em dirà que són... Contra Catalunya no l'he sentit res a la senyora Susana Díaz. No l'he sentit cap paraula contra Catalunya, tot el contrari. Contra les aspiracions de la majoria que ara mateix hi ha al Parlament, per exemple, de Catalunya, no comparteix amb nosaltres el que nosaltres defensem, que efectivament és la possibilitat de fer una consulta a Catalunya. Això és cert, és evident. Però això no vol dir que estigui contra Catalunya, ni jo l'he sentit cap declaració contra Catalunya. Malgrat això, són compatibles, em deia vostè, el que pensa la Federació Andalusa i el que pensa la Federació Catalana, per tant, el PSC. Sí, perquè el projecte final, l'objectiu final que tenim i que compartim és la reforma federal de la Constitució i és canviar l'actual marc de convivència. És fer un nou pacte entre tots que faci possible la convivència que defensem. I això és el que és més rellevant. És cert que amb el dret a decidir i amb la consulta hi ha una discrepància, que haurem d'anar veient com evoluciona, perquè això té a veure, efectivament, amb un procés que és dinàmic. Tots els partits han anat o hem anat movent posicions i hem d'anar veient com es construeix aquest camí. Una proposta federal que passa per un repartiment de competències i igualtat d'oportunitats. Vostè creu que ara mateix, tal com estan les coses a Catalunya, els ciutadans comprarien aquesta igualtat d'oportunitats, aquesta igualtat que representaria el projecte federal del PSOE? La igualtat d'oportunitats forma part d'un principi bàsic del socialisme democràtic. I això ho defensarem a Andalusia, ho defensarem a Catalunya i ho defensarem a qualsevol país europeu. Perquè al final és un projecte... Però entenc que estan parlant, quan parlen d'igualtat, amb un projecte federal, d'igualtat entre administracions, o no? D'igualtat com a principi inspirador d'un sistema de distribució de competències i d'un sistema que faci que tothom, totes les comunitats i tots els ciutadans tinguin les mateixes oportunitats. Però això no seria el Café para Todos? No. Café para Todos és pensar que tothom ha de fer o plantejar el mateix de la mateixa manera exactament. No és això. Nosaltres hem defensat i defensem a partir de les propostes que vam fer del sistema fiscal que Catalunya, que és un dels motors de l'economia d'Espanya, en aquests moments, i fruit dels pactes fiscals que s'han anat fent, necessita
un sistema més just que respecti la seva autonomia financera, entre altres coses perquè pugui ser un motor de creixement del conjunt del país. Però això no és incompatible amb la igualtat d'oportunitats en absolut. Escolti, per fer una reforma federal cal que interessi el PSOE, que hi és, però també el Partit Popular i en aquest cas, per exemple, també els catalans, els ciutadans catalans. Li pregunto a vostè, que és portaveu del PSC. Ara mateix això no passa. O em pot demostrar el contrari, senyor Collboni? Li puc demostrar el contrari mirant el que han passat els darrers 12-15 mesos. Doncs endavant. Fa 12-15 mesos el Partit Socialista Obrer Espanyol no es plantejava la reforma de la Constitució. Pensi que el Partit Socialista és un partit de govern i és la primera vegada en 35 anys d'història democràtica al nostre país que un partit que és partit de govern planteja seriosament una reforma de la Constitució en el sentit federal, és a dir, un nou pacte. Jo crec que aquesta és la prova que això s'està movent i que s'està evolucionant. No podem esperar que d'avui per demà tothom s'assumi la idea, és evident. I nosaltres no farem el que ha fet Convergència aquí a Catalunya dient que aquests processos són ràpids i fàcils. Aquests processos són molt complicats, són molt delicats perquè estan tocant les bases d'un estat i les bases de la convivència. I per tant són processos llargs. Però de la mateixa manera que en aquest any i mig s'han produït aquests canvis, doncs podem pensar i tenim esperances en què aquests canvis es puguin produir també en un futur. Deixi'm dir-li una frase literal del líder del PSOE, Rubalcaba. Nosotros no somos nacionalistas, somos socialistas. Són dos conceptes excloents per vostè? Nosaltres som catalanistes. El PSC és un partit catalanista, d'esquerres i federal. Ho ha estat des de la seva fundació, ha sumat tradicions socialistes diferents a casa nostra, és la fortalesa del PSC, és la que ha estat la gran fortalesa del PSC en aquests darrers 30 anys, i és el nostre signe d'identitat. Nacionalistes, per tant, no ho som, no figura als nostres estatuts ni al nostre programa. El PSC, insisteixo, és un partit catalanista, federalista i d'esquerres, i és el que volem continuar sent, i des d'aquesta posició ideològica és des de la qual nosaltres volem fer aportacions per buscar una solució al conflicte que vivim en aquests moments. Nacionalista i socialista és una combinació impossible, segons vostè? Miri, això no està escrit enlloc. Hi ha qui defensa que pot ser compatible. Jo no entraré en un debat ara ideològic. Perquè vostè com em definiria, Alfonso Guerra? Socialista? Jo crec que socialista ho és. I nacionalista espanyol? Jo no m'atreveixo a donar adjectius a algú altre. Cadascú s'ha de definir com considera. No m'agrada etiquetar la gent. Jo crec que el senyor Guerra, que va ser un dirigent molt important del Partit Socialista durant una època, doncs ara no entén el que està passant, com a mínim a Catalunya, o no ho vol entendre. I nosaltres amb ell amb això tenim una discrepància. Però nosaltres ho farem, insisteixo, aquest procés des del nostre catalanisme polític i mantenint els principis inspiradors de la nostra ideologia, que és una ideologia d'esquerres. Un Alfonso Guerra que no anava a aquesta conferència del PSOE, un José Bono que tampoc no assistia. Per què creu que no hi van anar? Doncs els hauria de preguntar amb ells, no ho sé. Jo crec que tothom ha mesurat molt bé les seves declaracions en els darrers dies i tothom ha volgut contribuir a que aquesta conferència sortís bé. I des d'aquest punt de vista, doncs, el fet que no s'hagin pronunciat... Home, no em dirà que el senyor Alfonso Guerra va voler contribuir a que això anés bé quan va dir que el PSC feia temps que havia deixat de ser un partit socialista, senyor Collboni. Ho va dir així, literalment. Sí, però el fet és que a la conferència no hi va assistir i el fet és que a la conferència els qui representen ara el Partit Socialista no han dit en absolut això. Escolti'm, xiulada del rei, com és que fan una proposta i la piten? I la pita qui representa que té certa... Doncs miri, perquè som un partit de tradició republicana, perquè som un partit de valors republicans i perquè en aquests moments la monarquia passa per hores molt baixes. Aquesta combinació fa que els delegats socialistes a la conferència ho expressessin d'aquesta manera. Però aleshores qui decideix fer la proposta que s'acaba aprovant? No ho consensuen entre tots? Efectivament, s'ha consensuat. El que passa és que no pots evitar que hi hagi gent que expressi el que és un sentiment compartit per molts socialistes, que és aquest republicanisme, aquesta tradició republicana del partit. Però a mi em sembla important que allò que s'ha aprovat a la conferència és situar la monarquia com el que ha de ser en un país democràtic, una institució sotmesa a la llei, en condicions d'igualtat, sotmesa a la Constitució, transparent, que rendeixi comptes davant els ciutadans com qualsevol altra institució democràtica. I això és l'important. I és important també que es trenqui el tabú.
per què no s'ha de poder debatre sobre la continuïtat o no de la monarquia, per què no s'ha de poder debatre... Vostè creu que aquella proposta que feia amb un esmorzar informatiu aquí a Barcelona, Pere Navarro, de l'abdicació del rei, acabarà assumint-la el PSOE? Això no té a veure amb la institució com a tal. Aquí jo es va fer en un context molt concret i assenyalava la necessitat de passar pàgina a una nova etapa de la història del nostre país. El que sí em sembla rellevant, insisteixo, és la idea de que s'ha de poder parlar de tot. De la mateixa manera que a Catalunya estem afrontant el debat sobre la independència obertament i democràticament, i jo crec que, diguem-ne, des d'aquest punt de vista, d'una forma exemplar. Al Parlament, amb demostracions ciutadanes perfectament respectables i democràtiques, i, a més, hi ha gent que planteja, o està fent, sobretot des de l'àmbit de l'esquerra, el debat sobre la monarquia o la república. Doncs bé, s'ha de poder parlar de tot. Som una societat democràtica, madura, que no ha de tenir por als debats. Per què ara sí canvis el concordat amb el Vaticà i abans no? Doncs perquè també la societat catalana i espanyola han canviat. Perquè hem vist com, sobretot la conferència episcopal a Madrid, jo ho centraria allà, nosaltres aquí a Catalunya jo crec que tenim la sort de tenir una església que sintonitza més amb el que és la sensibilitat social a Catalunya. No és el cas de la conferència episcopal espanyola, que segueix anclada en alguns aspectes, fins i tot amb l'antic règim. Pensem que és una conferència episcopal que encara no ha volgut condemnar el franquisme, ni reconèixer el seu error de donar suport a la dictadura del general Franco. I és una conferència episcopal antiga, de les que pretenen dir-nos al conjunt dels ciutadans com ha de ser la nostra vida. I un projecte d'emancipació, com també és el projecte socialista, en el qual els homes i les dones són lliures de decidir la seva forma de vida i la seva actuació, independentment de la religió que practiquin, doncs vol separació entre Església i Estat i vol que es respectin totes les religions, però també respecti l'espai públic compartit des del punt de vista de la laïcitat. Per acabar, vostè també es va emocionar com el senyor Pere Navarro o no? Jo em vaig emocionar, i més d'una vegada. Em vaig emocionar amb l'aplaudiment dels companys i de les companyes, però em vaig emocionar perquè sí que vaig tenir la sensació que el projecte socialista comença una nova etapa i que aquesta etapa ens ha de conduir a que hi hagi un govern socialista l'any 2015 a Espanya. Per cert, vostè dona per tancades ja qüestions de relació entre el PSOE i el PSC o no? Ho dic perquè després d'aquella trobada abans d'iniciar les vacances d'estiu, Granada, allò no va quedar tancat, no? Sí, Granada com a proposta d'articulació de l'Estat està tancat, està escrit i decidit. Si vostè es refereix a les relacions entre els dos partits, això és un tema que efectivament encara està pendent de ser resolt. I no té a veure una cosa amb l'altra? No. Té a veure amb un moment polític que és nou i té a veure amb la necessitat, s'ha demostrat en votacions diferenciades respecte al PSOE, a la necessitat d'articular la nostra participació en el Parlament dels nostres diputats i diputades a les Corts. Això encara no està resolt, efectivament, i esperem que es resolgui, perquè si no també el PSC, quan decideix mantenir una posició, com ha estat la de la consulta, doncs ho ha fet en coherència a Barcelona i respecte a les Corts, i això ha provocat, com tothom sap, votacions diferenciades. Molt breument, vol ser alcalde de Barcelona, vostè? Jo vull que els socialistes catalans tinguem una alternativa creïble des de l'esquerra a l'any 2015 davant el senyor Trias. Si no em diu que no, és que sí. Jo li dic el que li estic dient. Li estic dient que jo treballaré i el meu compromís... Vostè vol ser alcalde de la ciutat de Barcelona, sí o no? Vostè està a les travesses. Estic a les travesses, evidentment. Per què vol? Bueno, un està a les travesses quan el posen. En tot cas, el meu compromís és en contribuir a que hi hagi una alternativa d'esquerres a la ciutat de Barcelona l'any 2015. En quina posició? Està per decidir. Veurem, seguirem. 9:03. Gràcies, Jaume Collboni, portaveu del PSC, avui als matins. Unes hores després d'arribar a Madrid a aquesta conferència del PSOE, començava divendres i acabava just ahir amb aquest El PSOE ha vuelto de Rubalcaba. Ho analitzarem de seguida a la taula dels matins. Gràcies, fins la pròxima. Gràcies.